tantes i tantes vegades. Dins de l'estat espanyol no tenim i no tindrem futur. Quin és el panorama per aquest any en el que estem? El panorama per aquest any en el que estem és desesperat, dramàtic, la situació és tràgica. Imagineu quin impacte té això sobre els nostres hospitals o les nostres escoles.